Els efectes visuals d'aquestes superproduccions les ha fet ell amb les seves mans. El mallorquí Josep Antoni Ribas ja compta amb fins a 6 grans pel·lícules en què ha creat des d'explosions a batalles navals. I, claro, un compositor què fa? Pues anar agafant la feina de tots els departaments, de 3D, d'il·luminació, bueno, d'il·luminació abans o 3D, però animació, i ho agafam tot i ho juntam. Nosaltres fem el croma sí que som nosaltres els que llevem tota la pantalla verda, nosaltres fem que l'espectador se cregui que allò és un croma. Hi ha seqüències que recorda per la seva complexitat, com aquestes naus de Black Panther de Marvel, o bé aquesta batalla entre Johnny Depp i Javier Bardem a Pirates del Carib. Que el pel anava, però és que va dins la mà, però va de fora, llavors tot això nosaltres ho havíem d'agafar a tots els departaments i posar-ho, o sigui, en Javier Bardem, la cara també la té mig destruïda, tot havien de posar perquè fos creïble, perquè mos hem de creure que estigui allà. Tots els fantasmes són generats per ordenador. Ell ve a l'illa uns mesos a l'any, ha viscut a Alemanya, a Anglaterra i també a Canadà. Es va formar a l'edat de la Universitat de les Illes Balears. I en quant a talent, d'aquí ha sortit gent boníssima, gent de, inclús de Mallorca ha sortit gent boníssima. Saps? Que jo tenc amics que estan fent feina a Canadà, tenc amics que estan fent feina a Los Angeles, a Burbank, tenc amics que estan fent feina per tot, i són de Mallorca. Acaba de posar els efectes de la nova temporada de Joc de Trons i també a l'esperada del Trencanous de Disney, títols estel·lars per a un jove de Porto Cristo que ja comença a trobar el seu lloc entre els creadors més valorats del cinema.